Bona tarda. Comencem el repàs informatiu de les notícies del dia més destacades a casa nostra. A Tarragona ens fixem amb l'Escola Oficial d'Idiomes, que continua pendent del trasllat a la Xartres. La Generalitat encara no té les claus del centre i segueix en mans de l'Ajuntament. Tot i que la previsió és començar les classes a final de mes, ja a la Xartres, les preinscripcions s'estan donant a terme a l'antic edifici de la Rambla Nova. També a Tarragona destaquem que la Marató de Sang es reforça per mantenir-se com la que rep més donacions en un sol dia a tota Europa. En aquest sentit, el Banc de Sang fa una crida als donants del Grup Sanguini Universal perquè participin a la Jornada Solidària el 14 de setembre, emmarcada dins dels actes de Santa Tecla. A la secció de Reus expliquem que el proper dimecres 18 de setembre es posarà en marxa una associació de regidors. Entre els seus promotors hi ha Ernest Benach, Tomàs Barberà, Josep Maria Galofré, Miquel Àngel López Mañol i Daniel Pi. La creació d'aquesta nova entitat respon a tres grans eixos, com per exemple reivindicar la honorabilitat d'aquelles persones que es dediquen a la política, especialment les que en formen o han format part de l'Ajuntament de Reus. A Costa ens endinsem a la festa del rei Jaume I de Salou, que ha començat avui. El pregó dels joglars i el seguici del rei i la seva esposa Violant han inaugurat el 14è Mercat Medieval, que estarà obert fins diumenge al vespre. Anem cap a les Terres de l'Ebre, on la Via Catalana omple restaurants i hotels per l'11 de setembre. Per completar la cadena humana arribaran molts catalans d'altres territoris, que ja han fet les seves reserves. Pel que fa a Panorama, ens fem ressò de l'anunci d'Artur Mas de convocar eleccions plebiscitàries el 2016 en cas que l'Estat no autoritzi la consulta per l'autodeterminació. El president de la Generalitat ha destacat que aquest no seria el seu escenari ideal perquè voldria un acord amb Espanya per convocar la consulta, però ha matisat que en tractar-se d'unes eleccions també estarien davant d'un marc legal. Finalment, esports, fem especial menció al pas de la Volta Ciclista a Espanya per Tarragona. La ciutat l'ha rebut amb entusiasme, tot i el desgavell que ha ocasionat tant el trànsit com els comerços. El tall d'algun dels principals carrers de la ciutat, com la Rambla Vella, la Via Augusta o la plaça Imperial Tarracó, ha generat desconcert i caos circulatori. A més, els turistes estrangers que han passat el dia a Tarragona s'han mostrat escèptics davant unes senyalitzacions escrites només en català i castellà. L'etapa de Tarragona se l'ha endut Philippe Gilbert. A la general, l'italià Vincenzo Nibali segueix de líder. Demà la volta sortirà a un quart de dues de Valls i arribarà a Castelldefels. A més, també a esports, destaquem el fitxatge de Pablo Marí pel Nàstic. Segons el president del club, Josep Maria Andreu, Marí és una aposta de futur per un futbolista que encara pot jugar dues temporades més amb el Nàstic amb fitxa de Sub 23. Marí s'ha mostrat molt il·lusionat amb la seva estada. Va passar d'un filial, vindre aquí és una il·lusió molt gran. També m'havien comentat que l'entrenador també m'havia vist jugar en segona B contra ell. I la veritat que també els companys han parlat molt bé. Totes aquestes i altres informacions les trobarà ampliades tant a l'edició digital com a impresa del Diari de Tarragona. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà.